després de la roda de premsa en la que vam presentar doncs, el manifest de 10 punts de les dues organitzacions sindicals, doncs, hem cregut que amb aquest procés electoral era convenient doncs, fer aquesta tradicional visita dels representants dels partits polítics que es presenten a les eleccions, que volen conèixer la nostra opinió de manera conjunta. Avui l'han fet a la seu de la UGT amb el Fred Bosch, representant d'Esquerra Republicana, reagrupament de la coalició que es presenta en aquestes eleccions. I doncs hem estat en una reunió cordial. Bé, nosaltres encantats de ser convidats pels dos sindicats majoritaris del país i per ser convidats, a més, aquí a la seu de l'UGT, que és una de les grans cases del treball, de la defensa del treball dels treballadors al nostre país. Nosaltres, de fet, hem estat estudiant les propostes, aquest decàleg dels grans sindicats per afrontar la crisi, i el que hem estat comentant ara fa una estona és que bàsicament estem d'acord amb pràcticament totes les fórmules i les propostes que es presenten, les 10 grans propostes, els 10 grans eixos per afrontar la crisi que se'ns proposen. Per tant, aquí un motiu de satisfacció, de coincidència. Pensem que efectivament la sortida de la crisi passa per la defensa de la feina, del món del treball. El gran problema, sens dubte, és la feina, i és la quantitat d'aturats preocupant, enorme, excessiva, que tenim avui en dia. La generació d'ocupació, nosaltres entenem que ha de ser el gran motor per la sortida de la crisi, i amb això estem totalment d'acord. No? Com es fa? Bé, nosaltres tenim una sèrie de mesures, Esquerra Republicana, ja us les hem comentat moltes vegades, però que bàsicament van cap a facilitar la feina a tots aquells emprenedors, sobretot petits, autònoms, que el que volen fer és això, volen assumir un cert risc per tirar endavant l'economia, per invertir el seu esforç, el seu capital, doncs amb la generació d'ocupació també. Generació d'ocupació que és generació d'economia productiva i és també generació de consum i per tant revitalitzadora de tot el teixit econòmic en general. També hem comentat doncs, la nostra preocupació, que jo crec que és compartida, pel dèficit fiscal que suporta Catalunya, dèficit fiscal que entenem que és dèficit social i que per tant doncs, afecta totes les vessants importants de l'estat del benestar i que entenem que en bona mesura doncs, el dèficit fiscal o vèncer el dèficit fiscal passa també per resoldre els problemes de la sanitat, resoldre els problemes de l'educació, no només, amb això també hem coincidit, no només, evidentment, però és un dels puntals que s'han d'afrontar. Nosaltres doncs, estem a favor de facilitar l'accés al mercat de treball i no de facilitar la sortida del mercat de treball. Per tant, doncs, la reforma laboral, tal com s'ha concebut fins ara, nosaltres trobem que és indefensable. S'ha d'anar cap a un nou model, un model diferent, en el qual efectivament l'ocupació i la feina per la gent doncs, sigui la preocupació principal i sigui l'eix a partir del qual la recuperació econòmica sigui viable.